Gràcies, senyora Miguel. Mire, jo, després de la seva intervenció, me s'antoixa que de compareixent així vaig eixir com acusat. Perquè vostè, poc o més, m'ha dit que jo també era responsable del que estàvem furtant. Els meus comptes són transparents, són oberts, i vostè i qualsevol jutge pot mirar-los. De fet, el jutge sempre ha dit que no té res que veure, i de mi no hi ha res que dir. Però jo pense, mire, jo pense que els altres grups han utilitzat un to normal, però vostè s'ha passat de la ratlleta. Perquè és que, fixes vostè, pareix com si jo no hagués intervingut al principi. El que jo he dit al principi precisament era el que vostè està dient. És el que jo he dit, senyora de Miguel. És el que jo he dit. I a mi, que vinga vostè ara sí i me tatxe poc més de corrupte, al igual que els demés dels components que s'han corromput allí en marxa, doncs me resulta graciós que una persona com vostè, que ha estat alrededor de Saplana, alrededor de Camps i alrededor de Fabra, i que no ha olorat mai en la vida la corrupció, doncs me pareix, doncs bueno, de risa. Perdone que li diga, però de risa. Mire, sou i regals. És de veres. Allí cobràvem per assistències, al igual que se cobra en qualsevol societat anònima, en qualsevol. Cobràvem alrededor de 500 euros, dels quals n'hi havia una retenció del 30%, per tant era perfectament legal. Així no anem a la casuística i a la il·legalitat, senyor de Miguel. Anem a per els 40 milions, que és el que vostè està evadint. Els 40 milions és el que ens interessa, no els 500 euros que cobraven els membres del Consell d'Administració. Vostè està així intentant canviar el fundament d'esta comissió, i això no és. Mire, vostè per què té que anar és per que se repartien a l'any 2 milions d'euros, sobres mensuals de 45.000 euros. Senyor Crespo, senyor Cuesta, senyor Morenilla i senyor Bernácer. A per ixos? No a per mi, dona. No a per mi. És que me pareix abusiu i me pareix que no és digne d'una diputada com vostè que faça aquestes coses. Per tant, els que vostè haurien d'haver quidrat, en primer lloc, no és a mi, és als que s'han emportat els diners, és a les persones que jo els he dit a vostè antes, no a mi. I és de veres el que s'ha dit, que com a membre del Consell d'Administració va rebre un regal, però regals de Nadal conforme se fa qualsevol. No, però no, doncs seré Xina, però no uns regals. Mire, senyora de Miguel, regals és això. Regals és això. Mire, regals és això, que val 990 euros, que el senyor Cuesta li comprà a la senyora Rita, i un diari informa, la senyora Rita informa que li dona les gràcies pel regalo tan bonito que le ha hecho. Això són regals, però un taulell de manissers, això és fer riure, senyora de Miguel. I que vostè me tiri encara això ara és vergonyós. Ahí se nota l'interès que té el Partit Popular d'aclarir això. Ahí se nota. Perquè em dóna la sensació de que vostè està intentant que siga jo el culpable. Mire, això és el Consell d'Administració. A veure si vostè s'entera una vegada, que difícilment podien fer res. I això és l'assemblea on la senyora Rita Barberà tenia el 48%, no feia res. O perdó, sí que va fer, però més avant ho explicarem. Miren, jo he dit que no m'he beneficiat de res. No m'he beneficiat al igual que els més components del Consell d'Administració. Res més. Jo no vull quasi ser el Don Quijote de ningú, però sí que vull perquè, mire, li vaig a contar, ho tenia pel final però li vaig a contar ara. Mire, jo quan era jove estava estudiant, jo volia estar en política perquè m'apassionava la política. I jo veia les pel·lícules americanes i veia la corrupció que n'hi havia al Senat i demés, i a mi m'avergonyia. Pues ara m'avergonyeix els representants que tenim en esta comunitat. M'avergonyeix, perquè és el mateix que veia en el cine en aquell entonces. I per això, mentre estiga jo així, mentre jo tinga un poquet de veu i mentre puga, jo estaré denunciant sempre la corrupció. I en aquest cas, la corrupció generalitzada del Partit Popular en aquesta comunitat autònoma. Mire, algú me tindrà que explicar, me fa una pregunta a un de vostès, per què al senyor Cuesta, que és un enfermero, el fan gerent
d'una empresa, d'una societat anònima, algú no ho tindrà que dir. Per què l'anomenen? Per què l'anomenen alcalde de Benigànim? Tindria la confiança d'algú, quan no tenia ninguna experiència. Perquè diuen que quan li va dir a Crespo que volia ser el senyor Crespo, ha dit el senyor Crespo en sede judicial, que quan li va dir que volia ser el gerent li va dir búscate apoyos en el partido, búscate apoyos, i es veu que el suport era molt gran perquè ens el nomenaren, i es veu que un dels mèrits que tenia era haver sigut alcalde de Benimàmet i que la dona haver sigut la niñera, segons diu la premsa, dels xiquets de Francisco Camps. Miren, el senyor Cuesta és el que hauria vindre sí. El senyor Cuesta és el que ha participat en tota la trama. El senyor Cuesta que s'han portat 2 milions de regals del senyor Sebastián García Martínez, que li ha fet que les donara. Ixe és el que tenia que vindre sí a explicar tot això. Ixe, i no jo. Jo també he vingut, però no el primer. Perquè vostès, com l'estratègia estava ben muntada, volien que jo fos el primer per acusar-me de tot. Però vostès no van aconseguir el que persegueixen. Mire vostè, en viatges i regals s'han gastat, el senyor Cuesta, quasi 1 milió d'euros. Això és el que ha fet. I mire, vull mostrar-vos les fotografies de les suites en les quals el senyor Cuesta ha estat disfrutant-les. I estava la vida de Nadal en el Palaciet de Benicàssim, crec que era, el senyor Hotel dona igual, disfrutant de la nit de Cap d'Any. I entre campana i campana costa a l'erari públic 2.263 euros. I allí anava una jove romana, traductora, per cert, traductora, de 20 anys. I això era la gestió que feia el senyor, que tenia tota la confiança del Partit Popular, que era president dels poblets del Partit Popular, i això era. El senyor, en este cas, el senyor Chanín, el senyor Sebastián, també era de la confiança de Rita Barberà. Estava de representant del Partit Popular en el districte, la Junta Local del districte de Trànsits. I això són les persones de confiança i de pes i d'honestitat que té el Partit Popular en totes les organitzacions i en totes les institucions. Miren, a mi m'agradaria saber en què s'estava pensant quan s'anomenà a este senyor gerent. Un sinvergüenza com este no és de nit al matí. Això és que ja ho porta mamat. Per tant, ja em diran vostès a veure què ha passat ahir que tingué aquesta confiança. La senyora Rita Barberà ens devia d'explicar per què el senyor Cuesta el nomenà alcalde de Benimàmet. I per què el va consentir en aquesta majoria que té en l'assemblea, perquè això que diuen, jo tenia un voto, no tenia un voto, tenia el 48% de vot ponderat. A veure, en aquesta majoria, per què va consentir? Perquè ella, en la premsa, jo l'he sentit dir en la televisió, que ella se lo cargó porque vio que era un sinvergüenza. No se'l carregà, li envià una carta, dicen que no es posa nerviosa, que jo puc parlar el que vulgui, no es posa nerviosa. Ella s'ha encarregat de dir-li que muchas gracias, mucha amabilidad y que le desea toda suerte en futuros trabajos en los cuales desempeñe, ¿vale? I això era. Per tant, que tenia que estar jo així no sóc jo. Jo no puc dir res. Així tenia que estar la senyora Rita Barberà, que és la que es pot dir, i li vaig a dir una cosa, que és la que es pot dir, la que jo pense que va dir que allò se tenia que dissoldre. Perquè vostès creuen que el senyor Morenilla anava a dir que se dissolguera a Marça? O el senyor Crespo? Algú per l'altre ho tenia que dir. Qui tenia que ser? Doncs tenia que ser el duo format entre Rita Barberà i Juan Cotino. No poden ser altres. Són els que tenien tot el poder. Tot el poder. I quan varen veure que això era un desastre, en volta de portar als tribunals, que és el que se deu de fer, ho amagaren, ho dissolguérem i mort el perro, mort la ràbia. Doncs no, el perro estarà mort, però així estem investigant-ho i anem a arribar fins al final. Mire, vostè m'ha parlat de que jo no vaig dir res, de no sé què. Mire, jo ho tinc ben clar.
Jo no vaig fer igual com va fer el senyor Corredera que ve ara, o la senyora Ramon Gin o la senyora Català. Jo no vaig fer igual. Jo allí vaig parlar. I encara que no sospitava res, com vostè molt bé ha dit, jo sabia que jo no era forma de funcionar. I per tant, figues vostè, en el Consell d'Administració del dia 18 de desembre, diu, el señor Marí solicita que se proporcione al Consejo información trimestral de la situación presupuestaria, tesorería, expedientes de obras e inversiones. Això ho vaig dir jo. Pues res. Vingué un dia el director financer, es començà a enganxar-se, li va fer 3 voltes la mateixa pregunta i no va contestar res. Vale. El 29 de juny del 2009, en la Junta General, el señor Marí señala que no se pueden aprobar las cuentas anuales porque a la vista de lo indicado en la auditoría no se ha respetado la normativa de aplicación ni de procedimientos de contratación. Això és el que diu el senyor Marí. Això és el que diu el senyor Marí. El senyor Marí, el 3 de juliol del 2009, el Consell d'Administració diu: el señor Marí pide que se limite la facultad de disponer fondos sin limitación por parte del gerente. Esta petició apareix de forma reiterada, perquè és que jo de quan en quan se'm vulgui pesadet, ho reconec, en un muntó d'actes, que casualment vostè això no ho ha llegit. Vostè ha llegit el que li ha interessat. El que a mi me podia inculpar, en el que me lliurava no. Pues bé, el 30 d'octubre del 2009, en el Consell d'Administració diu: el vicepresidente, señor Marí, se ve en la necesidad de expresar su queja por la escasa información que recibe. Se refiere a la información relativa a la auditoría del ejercicio 2007, de la que el señor gerente, cuando se la pidió, solo le entregó la auditoría financiera. No le entregó la de cumplimiento de legalidad ni la operativa, que son están los reparos, obviando en todo momento lo que jo les que jo he dit. Això és el que van fer i això és el que feia jo. Però si no en té prou, perquè pareix que vostè no en té prou i vol que carregui més el cabàs, doncs li vaig a dir més. Mire, ja no ho dic jo, ho diu el jutge d'instrucció. Vostè pot vindre ací a l'autoinculpació del senyor Crespo, que si vol després el deixaré, perquè és que vostè no el té. Mire, diu, el que diu del senyor Crespo, la hipótesis de que el presidente del Consejo estuviera al tanto de cuanto ocurría y participara en los hechos objetos de la investigación, además, de modo relevante, en modo alguno puede descartarse. Això és el que diu del Partit Popular, del que representava en aquest moment al Partit Popular allí, i era vicepresident de la Diputació, i que vostès no tingueren gallardia ni valentia de cessar-lo. Se'n va anar quan hi va voler. Això ens diferencia a vostès de nosaltres, en què vostès a la corrupció la tapen, a la corrupció la justifiquen i fan que no isca la llum pública, en volta de denunciar-la. Mire, i això és el que diu de mi el jutge, perquè tampoc ho he llegit, però perquè ho sàpia. Consta documentalmente que cuando en determinado momento el vicepresidente primero, el señor Marí, intentó en sesión del Consejo que se fijaran determinadas limitaciones al gerente, Esteban Cuesta, el señor Crespo, se opuso a ello. Bé, jo pense que en això li ha contestat d'alguna manera el que vostè està dient. Però jo no volia acabar sense reiterar que vostès, senyors del Partit Popular, s'han enganyat de persona. Jo no tenia que haver sigut el primer que tenia que haver vingut així. Jo hauria volgut vindre així perquè jo penso que és important que vinga jo així. Però jo tenia que haver sigut de les últimes. Perquè jo soc el chivato, el que ha la senyor. I vostès volen, el mensajero volen matar-lo. I jo ha sigut el primer en anar a la Fiscalia, el primer al Tribunal de Comptes, i és vostè el que té que valorar. Perquè jo ja he justificat al principi què era el que se feia allí i per què estàvem en la situació que estàvem. I vostè, a qui tenia que haver demanat que estigués així, era a Rita Barberà, a Juan Cotino, a Crespo i al senyor Esteban Cuesta, que són els que saben la veritat de tota la trama. Moltes gràcies. Per a formular repreguntes o aclariments per un temps de 5 minuts.